és el torn dels castellers i, com es pot veure, es comença a muntar el que és el folre de la torre de nou amb folre i manilles. Per tant, destacadíssima l'actuació pel que fa als castells de Vilafranca fins al moment de completar aquest castell, havent començat amb el 4 de 9 amb folre descarregat, el segon castell de 9 que es descarrega mai el dia 29 d'agost, és el torn ara d'aquest mastodòntic castell que sempre és una torre de 9 amb folre i manilles, un castell que no és secret de ningú. Els castells de Vilafranca dominen com cap altra colla del món casteller. És un castell que aquesta temporada han aconseguit en dues ocasions, les dues que l'han provat. Això demostra la gran seguretat que té aquesta estructura pel que fa als castells de Vilafranca. El 22 de juliol el van descarregar a Mataró, a la Festa Major de les Santes, i el 15 d'aquest mes d'agost el van completar per segona vegada a la Bisbal del Penedès en la Diada de la Mare de Déu d'agost, una diada que va ser especialment reeixida també pels castellers de Vilafranca, que hi van descarregar més de la Torre de 9 amb folre i manilles, el 4 de 9 amb folre i el Pilar de 8 a la ronda de final de pilars, a més de carregar un 3 de 9 amb folre. Pel que fa a la història d'aquest castell, de la Torre de 9 amb folre i manilles, dic que els castells de Vilafranca en porten 15 de descarregades, 15, una més de carregada, i molt per darrere ja hi ha els Minyons de Terrassa, que en porten 6 de descarregades i 6 més de carregades. La Vella de Valls només en porta una de descarregada, precisament la primera que es va descarregar mai a la història, i les Joves de Valls en porten 2 de carregades. Per tant, d'aquesta aproximadament trentena de torres de nou amb folre i manilles que es compten a la història, 16, 15 dels quals descarregades, corresponen només als castells de Vilafranca. És muntat ja al peu del folre i les manilles d'aquesta torre de nou i, com sentim, les gralles que validen el castell, i aquest ja es converteix en intent. Sisens col·locats en aquest moment, el pis superior que veiem, mentre els dosos d'aquest imponent castell són a punt d'arribar al seu lloc. Un castell que està molt alturat, com ve a ser costum dels castells de Vilafranca, en aquest castell que el dominen com cap altra colla. S'està treballant el que és normal en aquest increïble castell de la Torre de Montfort i Manilles. De moment puja perfecte, no s'està movent gens. Ara sembla que hi hagi una mica de tremolor, la plaça demana silenci, en qualsevol cas la cassoleta col·locada, l'enxaneta que està fent els darrers passos abans de carregar aquesta indica corona aquest moment. I atenció, que les manilles hauran de treballar força, però res fa pensar que no es pugui descarregar. Atenció, s'està defensant, no es mou més el compte, treballen força les manilles, però sentim eufòria perquè els castells de Vilafranca completen la torre de nou amb folre i manilles. Ha estat un vist i no veure, celebren el pis de quins i quarts aquesta torre de nou. La tercera en el que portem de temporada i la setzena de l'historial de la colla vilafranquina.